Hola, veus, roben una bicicleta valorada en 600 euros al portal d'un edifici ubicat al número 5 de la plaça Sant Llorenç, darrere de l'església. Aquestes imatges que us oferim en exclusiva van ser captades per una càmera de videovigilància. Els fets van passar el 2 de juliol, cap a les 7 de la tarda. Tres joves sospitosos volten per la zona mentre planegen alguna cosa. Un d'ells s'enfila al reixat per intentar accedir a l'interior, però finalment opten per rebentar el pany de la porta. Un cop ho fan, marxen corrent del lloc. Un quart d'hora després, els tres joves tornen i es queden a fora del recinte durant uns minuts, fins que arriba un altre còmplice. Una dona i dos dels joves accedeixen al portal, cometen el robatori i es dispersen cadascú en una direcció. Aquests fets ja han estat denunciats davant la policia. Malauradament, els robatoris de bicis estan a l'ordre del dia a Lleida. Aneu amb molt de compte. Moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat!